Avui és el Dia Internacional de la Gent Gran. I per això hem sortit a demostrar-ho. Tinc 71 anys. Ara faré 63. Ser gran significa que cada dia tenim un dia menys. Estic molt contenta perquè he trobat unes altres activitats, una altra mena de viure, que em plena molt. Soy mayor, pero no me hago vieja, porque yo siento los sentimientos desde joven. Amb humor, sobretot, eh? I res, amb bona voluntat, irà passant. Pues, viure, viure el dia. Compliré 70, 75, 80, i jo crec que la Conxita serà la Conxita. Costa que cada dia veus que no pots fer les coses que feies, que t'ha d'esforçar una mica més. He perdut moltes facultats, però les aguantem i fem el que podem. No hay que quedarse en un sillón ni dormir hasta las 9, no. Hay que levantarse a las 5 o a las 6 y moverte desde hasta las 12 de la noche. Estem molt protegida, ara fan moltes coses per la gent gran. Hago mucho ganchillo, coso mucho y es lo que hago. Faig gimnàsia, vaig a comprar, faig la feina de casa. Caminamos. Pues de fer excursions, de fer sortides, de veure museus. Yoga pilates. T'agradi o no t'agradi, els anys els vas posant. Vull dir que, pues almenys posar-ho amb alegria.